Ei, molt bones a tots, aquí has trucat en un nou vídeo, en un servidor completament nou, que es diu Skacraft, creat per al Pabloski i el Lluís K, i segurament per alguns altres, però no sé quins noms. Tenen a l'Spawn, teixins amb aquest ambient, de Halloween, amb cementiri, amb les tombes, en Reixaco, la Rarutza, jo, en Johnny Mega i altres usuaris que estan per aquí. Merda, teranya! Bueno, tenen un propi... en l'Spawn un propi parkour. Veiem si jo sóc capaç de fer-lo. Encara no he arribat... Mira, veus, ara mateix acabo de morir. Encara no he arribat allà. Jo he arribat fins als caps. I fa molta ràbia perquè estàs tot el rato... Veus com ara? Nyeh! Bueno, és igual, ja veieu com és, tampoc vull fer una mica d'espoiler de com és el parkour. Aviam, anirem a my house, casa meva. I com veieu, allà està l'Spawn, allà està la part del parkour, o sigui que està molt a prop. Si la voleu anar a visitar, endavant. I aquí està casa meva, i allà és la botiga que tinc col·locada jo. No està gens malament, està bastant currada la caseta. Arquitectura Astro, que és la caseta petiteta. I ja està. Aquí. Una caseta petiteta, un baúl al llit i el magatzem a sota. El típic de l'Astro, els que conegueu, els que sapigueu com sóc des de sempre, sempre faig aquest tipus de casa. Són molt cuques. I allà tinc la mina, que estic en construcció de... alguna cosa, no sé, algun temple, o tinc pensat fer alguna cosa rara. Aquí dins, ara. Baixes per aquí, lo típic d'una mina, no? Baixes unes escales, una cascada... Hola, senyor esquelet! Sí, et pagarem un peix cuit. Ara, fuig aquí. Aviam, això fora, vale. No està malament, aquí, vas per aquí, bla bla bla, hola senyor Creeper, pum! Ah, bueno, sí, els Creepers no peten. Ala, ja està, fora. Bueno, i aquí està la part que vull continuar, la part de baix, fins més nivells cap a baix, on està aquell zombi, per exemple. I no sé, aviam si tinc pensat fer alguna coseta guapa. I, bueno, tampoc m'he dignat a investigar més el mapa. Tenen la pàgina web pròpia, bueno, pròpia, la col·locaré aquí baix en la descripció. I, bueno, està bastant ordenat tot, almenys ara. Prepareu-vos perquè si comenceu a ser populars i comença a vindre gent, llavors sentireu el que sentim nosaltres quan teníem... tota la gent en el servidor del Minecraft.cat. Allà estan fent alguna cosa rara, coses d'armits, com que jo no ho soc. I bueno, pues, principalment aquí està el servidor nou, lliure per tothom, bla bla bla, lo típic. I espero que vingueu per aquí, jo entraré de tant en quant. Si no em veieu en els servidors comuns que estic, estaré en un altre, això ja m'anireu buscant. Allà estan els portals de l'infern, que no sé com collons arriba, però bueno. L'Spawn, el mar, la meva casa i bueno. Epa, aquí. No, aquí. Bueno, pues fins aquí... Ah sí, tenen lo de músic, no me'n recordava. Músic, tenen per escoltar música, aviam si em funciona ara. On està això aquí, Tetris? Tetris? Sí! Com mola, eh? Vale, se passem un altre. Ui, feia això, ja bé... No. El Tetris A. Aquest segur que el reconeixereu tots. Aquest sí, eh? Oh, aquesta, va. Tum, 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 tum.
Ui, com es mou això. Va, que malament que es veu, no? Quina cara! Vale, prou. Sí, també tenen... Ja, són una miqueta més nous i el que fan és ficar directament una botiga oficial aquí dins. Tenen sistema d'economia i tot, així que... Aquí, el que passa és que no sé... Oh, se m'ha repetit! Hòstia, que raro. Aviam. Hòstia, quin error. Ah, no, ara jo. Oh, quina llàstima. Pensava que seria... Acabava de descobrir un bug. Ah, quina frustració. Oi, bueno, ja aquí us deixo amb la musiqueta, eh? Doncs, ale. Au revoir.